Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré d'on viuen els herois del manga. Farem una passejada per llocs com Tòquio 3, Ciutat Z, Magnòlia, la Vila del Pingüí, la Game House o l'Acadèmia UA per conèixer on descansen els protagonistes del manga entre aventura i aventura. Anem a la ciutat Tòquio 3, de Neo Genesis Evangelion. Originalment estava destinada a ser la nova capital del Japó i va ser dissenyada com una fortalesa per contrarrestar l'amenaça imminent dels àngels. La ciutat va ser construïda sobre el geofront i està dividida en 5 blocs. Els edificis més importants es retreuen cap a la part subterrània mitjançant un sistema hidràulic per protegir-los dels danys causats pels atacs dels àngels. Els edificis que romanen a la superfície contenen llançadores de míssils, contenidors d'armes pels EVA i pistes de llançament situades a diferents punts estratègics. L'apartament de Misato, conegut com Comfort 17, està situat al districte nord de Tòquio 3. Aquí viuen Misato i Pen, Shinji Ikari i Asuka Langley. Es troba força lluny del bloc central de la ciutat, però proper a l'escola secundària municipal a la qual assisteix Shinji Ikari. Els altres apartaments estan abandonats o desocupats. Canviem de sèrie de manga i de món. Ens anem a la ciutat Z, de One Punch Man. Aquesta consisteix en un districte de negocis, un districte residencial i una zona abandonada, l'anomenat Poble Fantasma, que està destrossada i deshabitada en gairebé la seva totalitat. Saitama i Gen són habitants d'aquesta última àrea, on també hi trobem la llar de la majoria dels kaijin que apareixen a la ciutat i a la resta del món, ja que és on es troba oculta la base de l'associació de monstres. Això és un inconvenient, però afavoreix que el lloguer sigui barat per a gent que no tingui por de viure envoltat de monstres, com són els nostres herois. L'apartament residència de Saitama i Gens és petit, amb una sala d'estar, cuina i bany. Gens paga diners de lloguer a Saitama per viure-hi. Cal dir que durant la incursió de l'Associació d'Herois contra l'Associació de Monstres, Tatsumaki desenterra la seu dels Kaijin, destruint el departament en el procés. Per cert que la casa de Saitama està basada en una ubicació real a Tòquio. Altres espais que coneixem de la ciutat Z són el refugi número 7, construït per l'Associació d'Herois pel seu ús en cas d'un atac per Kaijin, també l'estació de policia Z i la base de l'Associació de Monstres, que és soterrània, situada sota el poble fantasma de la ciutat Z. El nostre viatge per conèixer les cases dels herois del manga ens porta ara a la ciutat de Magnòlia, de Fairy Tail. La ciutat Magnòlia es troba a la part més meridional del regne de Fiore. Té una població de 60.000 habitants i és una ciutat comercial que ha estat pròspera degut a la màgia des d'època antiga. Magnòlia posseeix una gran àrea construïda a la riba del llac Extilioria. Tot el lloc és d'estil occidental medieval. La catedral de Càrdia és un dels monuments més importants i distintius de la ciutat. Aquesta es troba dividida horitzontal i verticalment per camins de grans dimensions. L'argument de Fairy Tail ens explica les aventures dels protagonistes, en Natsu i la Lucy, que a vegades es veuen acompanyats per altres membres de la confraria màgica de Fairy Tail. Anem a conèixer les cases de Lucy i de Natsu. Fairy Hill són els dormitoris de la majoria dels membres femenins del gremi màgic Fairy Tail. Estan molt a prop de l'edifici principal del gremi en un turó. Totes les noies al dormitori tenen la seva pròpia habitació amb bany privat, però poden tenir-ne més habitacions augmentant el preu del lloguer mensual. Canviem un altre cop en el nostre viatge en el món dels manga. Ens anem al Dragon World, el món fictici de l'anime i el manga de Dragon Ball, on succeeix la major part de les històries i també el món de les sèries Dr. Slump i Neko Majin Z. Està compost principalment d'un continent i n'hi ha 5 grans ciutats conegudes com a capitals. La primera aturada al Dragon World és per Dr. Slump, que narra les aventures del professor Senbei Norimaki i de la seva creació, un robot humanoide en forma de nena de 13 anys, anomenada Arale Norimaki. La majoria de les històries transcorren a la Vila del Pingüí. Visitem ara la Game House, la casa de la tortuga, una casa petita que es troba en una illa al mig de l'oceà. Aquesta casa és la del mestre Roshi i també temporalment la de Longe.
És també el lloc on Krilin, 18 i la seva filla Marron viuen durant la saga de Majin Buu. Està pintada de color rosa amb el sostre de color vermell i les seves lletres vermelles Cane House pintades a la paret. Aquesta casa és prefabricada, amb una càpsula que la va dur fins allà. La casa va ser traslladada a un munt de llocs mitjançant la càpsula durant l'entrenament de Son Goku i Krilin. La nostra tercera visita al Dragon World és la casa de Goku, o casa de l'avi Gohan. Aquesta es troba en un llogaret de muntanya al districte 439 de l'est, al peu d'un bosc a prop de la muntanya Paoth, al costat de la cabanya on vivia amb l'avi Gohan de nen Goku. Després del torneig mundial d'arts marcials número 23, Ox King va construir-se una casa prop d'aquesta cabanya on Goku, Chi-Chi i la seva família van viure junts. Anem ara a la ciutat de l'oest, una gran metròpoli al món de Dragon Ball. És la ciutat natal de Bulma i la seu de la Corporació Càpsula, on viuen el Dr. Brief, Panchi, Vegeta, Yamcha, Puar i durant un temps els Namekians. Degut a la seva riquesa, la capital de l'oest es recupera ràpidament de la majoria dels incidents que pateix, ja que ha estat escenari de diverses batalles. Ciutat Satanàs, coneguda prèviament com a Ciutat Taronja, és una metròpolis de la Terra que es troba al nord de la muntanya Baozi i al sud de la capital de l'est. Va ser renomenada Ciutat Satanàs de forma oficial en commemoració de la suposada victòria de Satanàs contra Cell, encara que realment el que el va guanyar va ser Son Gohan. També és el lloc on Mr. Satanàs entrena els seus estudiants en arts marcials. Cal dir que Gohan va anar a la preparatòria Estrella Taronja com a estudiant i va lluitar contra el crim en moltes ocasions com un superheroi amb l'àlies del Gran Saiyaman. Visitarem ara el món de My Hero Academia. L'Acadèmia UA és considerada com l'acadèmia d'herois més prestigiosa del món. Després dels intensos atacs de dolents cap als estudiants de l'acadèmia, es va convertir en un internat per protegir-los. X Alliance és un grup de diversos dormitoris dins del campus de l'acadèmia on actualment viuen els estudiants. Als voltants de l'acadèmia trobem la unitat de simulació d'esdeveniments mai esperats, abreujada com la USJ. L'àrea principal està conformada per 6 àrees amb diferents factors ambientals per entrenar. Els dormitoris de X-Alliance estan ubicats al campus principal de la UA, a Musutafu, al Japó. Hi ha edificis de dormitoris per a totes les classes de l'acadèmia i cadascun està només a 5 minuts de l'edifici principal. Els dormitoris són grans edificis amb 5 pisos separats en 2 ales. Cada edifici té el nom de classe respectiu publicat sobre un cartell que diu Alliance. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat a descobrir on viuen els herois del manga. Gràcies a tots i bona sort!